No res, avui hem fet una locura entre jo i un col·lega meu que es diu Buti, que no vol sortir als vídeos, que és un antisociable. Pues hem fet una locura. Avui, el senyor Buti m'ha despertat i m'ha dit: Brato, què fas avui? Jo li dic: no res, tio, què he de fer? He quedat amb unes paies, bueno, vindran unes paies allí al poble de la comarca de... D'on són, Buti? Les paies aquelles de... Bueno, d'Olot. Sé que s'enfadaran amb mi perquè he dit Olot. Ah, sí, de la Garnatxa. Allí, la ratafia. Pues això. I em diu el Buti: anem a donar un tom locura. I fa jo: vale, va, on anem? Em diu: anem a Andorra. I dic: tio, Andorra, pues... bueno, va, em preparo i me truca. Paio, que no anem a Andorra. I jo: per què? Perquè demà tinc un dinar familiar pel meu cumple. Bueno, total. Pues on anem? Ja veuràs. Arribo a casa seva, l'agafo i em diu: anem cap al Delta. I jo: cap on? Cap al Delta. Estupendo. Pues ja estem al Delta. Anirem a veure el faro. Què més farem, Buti? No ho sé. I no ho sabem. Continuem. Estigueu atents. Estem aquí un altre cop. Anem cap al faro, però, com ja veieu, que es mou la càmera, les carreteres d'aquí estan estupendes. Ens hem trobat amb un paio i li hem preguntat cap on estava el faro i m'ha dit: tot recte. Tot recte els collons, que hi havia tot un catxotom, quasi me'l menjo. Què passa? Jo tinc ganes de parlar amb algú d'aquí de Baix de l'Ebre. Braves, aquí estem a la platja. A la platja de l'Ebre. A la platja de l'Ebre, aquí estem, amb el Buti. S'ha amagat, tio, aquest paio no és normal. Això s'amaga, aquest paio no sé per què s'amaga. Bueno, pues estem fent una parada de nutrició. Mireu quines vistes, però mireu quines vistes més boniques. Quines vistes, loco. Ara ens veiem. Tio, Buti, que bonic, no, això? On està el faro? Jo no veig el faro. Hòstia, quin faro més bonic. On està el faro? No hi ha faro. Bueno, 3 hores de viatge, per què? Per veure el faro. Toma faro. Vull dir, toma faro. Això és el faro. Faro. No estem a Dubai, ni a Melilla, ni en cap puesto. Estem a Vietnam. Allí on van amb barcos! Això és el canal Gibraltar, per aquí se passa la droga des de Melilla a Espanya, vale? D'allí carreguen la patera i venen fins aquí. Aquí jo amb el germà Buti ho descarreguem i ho portem cap al consum pel personal. Què passa, Bravers? Aquí estem de nou, ja hem vist el faro, tots junts. Portem 3 hores de camí per una carretera que anem a 20 per hora, ni això. Hola! Adéu! És que m'encanten. Acabem de veure una espècie rara que està en perill d'extinció, com es diu? Bueno, pues que està en perill d'extinció. Això són 2 peyotes que estan molt bones, vale? Volia dir 2 aves. Pues no res, hem vist el faro, com ja s'ho hem dit, que hem vist el puto faro per una carretera que anem a 20 per hora i ara hem de tornar i anar a gravar alguna altra cosa. El Buti ja vol marxar, però jo vull gravar una altra cosa i això no pot ser. L'huracan Condor. Bueno, millor ja no aguanto el mòbil, el deixen que vagi sol. Com mola. Vull anar a furgo, jo. Deixem el mòbil sol? Bueno, estimats amics meus, aquí estem de nou. Ja hem trobat una carretera més decent que no es mou tant el mòbil. Bueno, si arribarem a 300 subscriptors, doncs podrem comprar algun catxarro per
poder gravar millor i que no es mogui tant la càmera. Bueno, anem a buscar una altra cosa més bonica per veure si trobem alguna més bonic i si no el Buti s'enfadarà i voldrà marxar ja, vale? Llavors hem de fotre una miqueta més de pressa per poder arribar. Dale! Què passa, braves? Ja estem a Tortosa, no tenim cap plan. Buti, què farem a Tortosa? Anar a sopar. Anar a sopar. Pues sí, perquè tenim gana. Però què soparem? No ho sé. No ho sabem. Cuidao! Pues no ho sabem. On aparcarem? Adéu! No ho sabem, tampoc. Llavors, pues no sabem el que farem. És típic per aquí per l'Ebre pitar. És una cosa des de fa uns 7 o 8 anys que hi passo per aquí dies que tothom pita. I no ho entenc per què collons s'ha de moure tant la càmera. Mira, amb un baix no es mou, no. Però per aquests carrers sí. Ja tinc el meu pàrquing privat que l'he contractat per GPS, vale? Que és aquí, que tinc el lloc clau, que si no aparco aquí me perdo. A veure si tindré sort i tindré pàrquing. Bueno, aquí al riu és vida, vale? Però també te mata la teva vida, perquè just arriba aquí al costat del riu unes olors d'aquelles impressionants a claveguera, però molt bé. De moment s'ho estem passant molt bé. Vale. A veure si... És que té direcció, tio. Sí? Sí. Bueno, que us passen coses en directe. No, meu. Bueno, que us passen coses en directe. Hi ha senyal aquí dalt. Sí, no, soc sordo. Per això no he vist la senyal. Bueno, a veure si aparquem per aquí, perquè si m'enredo massa no tindré... No sé on aparcar. Turisme de... Ah, aquí. Ja hem trobat alguna cosa. Bueno, pues a veure si podem pujar per aquí i no ratllarem el cotxe. Molt bé. Sí que hem tocat fondo! Bueno, això és un pàrquing privat, vale? Que pots aparcar on te dona la puta gana, com aquest. I bueno, i els camins d'aquí de l'Ebre pues, són així. Mira, marxa el meu cosí. Deixa'm marxar. Bueno, el meu cosí ja marxa amb el seu Ford xumba. És tot tuning, saps? Aquest se'n va de festa ara amb el Ford Fiesta. Bueno, aquest espai el veig una miqueta limitat. Però ja està aparcat i ja ens veurem amb el sopar. Bravers, aquí estem al centre de Tortosa. Perquè veieu quina arquitectura més bonica i mireu que bonic, mireu que bonic. Aquesta plaça és molt bonica. Això d'aquí. No sé el que és, però mireu que bonica. Oh, que bonic. Que bonica que és Tortosa, que bonica. Estem a les peixateries velles, diu el Buti, el nostre guia d'aquí, i parem el mòbil perquè se sent xusma. Així ens quedarem sense. A veure, aquí estem al restaurant del parc. Molt xulo. Ja tenim la carta, ja sabem el que menjarem. Buti. Bueno, per fi ja estem sopant. Bueno, no estem sopant encara. Tinc molta gana. Bona nit. Algú ve a agafar la comanda?
asomados. Bravers, aquí estem de nou un altre cop. Bueno, hem estat tot el dia, bueno, migdia hem estat per aquí per Tortosa. La veritat és que hem estat molt a gust, molt a tope. Què passa, Botí? Que t'estàs cagant? Bueno, ves tirant al parc, ara vinc. Bueno, sí senyors, hem estat aquí al bar de Tortosa, al bar del parc, hem estat de luxe i ara ens anem cap al poble. No parem la gravació perquè mai se sap el que pot passar pel camí. Bueno, bravers, ens veiem. Aquí he sopat jo. Aquí baix he sopat jo. He sopat molt bé. La veritat és que el sopar està de luxe i tornarem aquí a Tortosa. Més exacte, amb aquest restaurant d'aquí, que és el parc, està molt bé el parc. Bueno, doncs ara ens anirem cap al cotxe, perquè ja hem fet el que hem volgut. Hem vist el faro, hem fet 4 fotos amb el faro, vull dir, amb el faro, i ara ens anirem cap al cotxe, perquè ja hem sopat, ja estem tranquils, hem begut vi. No vegis tu aquest vi d'aquí de l'Ebre, collit aquí al raïm que hi ha al riu, no vegis tu. Doncs ara parem perquè tenim ànsies de... Aquí a les terres de l'Ebre fa molta fred, Fa molta fred i hi ha poca gent realment pels carrers. Avui no sé què passa. I a sobre hem vist que hi ha un cartell que posa fira. No l'hem trobat. Per lo que sí que hem trobat, vaja, el que he trobat jo és l'amor de la meva vida. L'amor de la meva vida està aquí. No, aquest no. Estic ben acompanyat, per Tortosa. Me'n vaig amb elles. Anem, caris. Ah, no! El Buti té raó. Aquí són les bones. Quins pitots que tens! Uah! Buah, tio! Buti, tio, avisa'm... Acabo de trepitjar un vomitat. No, quasi. Quasi trepitjo un putat. Però és que un putat aquest groc, tio. Uah, quin asco. Paro. Què passa, bravers? Aquí estem. Bueno, doncs ja hem acabat l'escapada d'avui. Estem molt cansats, hem sopat bé, hem vist el faro. Buti, hem vist el faro. Buti, hem vist el faro, no? Està cansat, jo també. Bueno, no res. Pa! Bueno, família, no res. Ja hem acabat la sortida d'avui. Ha estat genial. Hem menjat extraordinàriament perfecte, bo. Les camareres molt bé, la negrita i la blanquita. Doncs això, hem menjat molt bé, ens ho hem passat bé i estem morts. Per això us espero que us hagi... No, espero que us hagi agradat aquesta escapada. Si voleu que torni a fer més, doneu-li like, subscriviu-se i doneu-li a la campanera Kiki. I el pròxim vídeo serà una entrevista... Els ho dic, Buti, de què serà el pròxim vídeo? Sí o no? El Buti està cau. Bueno, doncs, el pròxim vídeo serà una entrevista amb un personatge del poble. Molt conegut i molt boig. Estigueu-se al tanto per la campanera Kiki, perquè això
farà un pum. Venga, adiós. Adeu, Buti. Saluda, tío.